supuesto. Què tal, com estàu? Benvinguts i benvingudes a Pim Pam Llum, el Night Show d'IV3 que feim en un pim-pam. Vale, deixaré de ballar, perquè és que si no, no m'abasta l'aire. Com estàu? Jo estic superbé. Estic superbé perquè som la cap d'aquest programa. I les caps sempre estan millor que la resta. Per què? Els caps de Balears cobren més del triple que els seus treballadors. I jo, que som la cap, la boss, la jefa, la one and only d'aquest show, sí que he cobrat el triple, però en maldecats. Vos imagineu cobrar el triple? Jo no sé què faria. Ja m'abasta, vull dir, el triple. Jo, no sé, Ventura faria coses extravagants, com per exemple tenir 3 mòbils, o 3 llits, o 3 parelles. Bé, això ja ho ha fet l'emèrit i no li ha anat massa. Una altra cosa vos he de dir és que en Bredes Bar, on vaig sempre a fer el cafè, m'ha demanat que li tripliqui la propina. Jo deia, com així, com així? Clar, després de llegir això, sempre li dic, jefe, un teat. I clar, és el que demana. També és vera que els cats, evidentment, han de cobrar més. Si no, no se'ls respecta. Jo crec que encara cobran poc. Ho deixaré aquí, ho tornaré a dir. Encara cobran poc. Els caps hem d'arribar a la feina amb un descapotable de luxe. Imagina que arriba el teu cap a fer feina amb un motorino. No se fa respectar. El porter li diria, perdoni, però aquí no hem demanat cap pizza. Les coses com són. Per altra banda, els salaris dels treballadors pugen més ràpid que els dels seus caps. Esperem que segueixin pujant i ho facin encara més ràpid que els lloguers, que la cistella del súper, que els èxits de reggaeton, que no aturen de pujar les llistes d'èxits, a veure si ens donen un respir, sobretot els èxits de reggaeton. I clar, com que tot puja, a Menorca sabeu que està pujant el percentatge de gent que té més de 65 anys i encara fa feina. Però aquesta gent té un problema, són els típics workaholics. Sí, enganxades a feina. Gent que en 70 anys volen seguir carregant caixes o fent feina de lampista o de caixera, el que sigui. Perquè, clar, fer feina és tan divertit, tan gratificant. Ningú se vol jubilar per anar a jugar a petanca o anar de viatge en Cincerso. No, perquè tots són vells. Ja ho deia ma mare, jo no hi vaig perquè tots són vells. O potser no, potser és que se veuen obligats a seguir fent feina perquè cobren molt poca pensió. No serà això? Alerta, alerta. Haurien de fer una investigació per averiguar-ho. Se m'acut una persona que ho podria fer, però de moment no ho diré. Fins aquí la meva investigació. Avui tenim un programasso, com sempre, amb el mallorquinista Vedat Murici de convidat i el públic aplaudeix com a loco. I sí, com sempre, tenim els nostres col·laboradors sospitosos habituals, na Mari Marcoll, n'Àngel Aguiló, n'Aina Jagla, Miquel Montoro. Comencem amb tot això, va, el Pim Pam Llum d'avui.